Ho acabem de veure en aquesta presentació que s'ha fet aquest matí, aquest dimarts al matí del Festival Portaferrada, però ara volem ampliar aquesta informació que hem vist a l'informatiu amb el director artístic del festival, Albert Mallol, benvingut. Bona tarda i benvinguts també. Avui s'ha presentat doncs, aquest festival Portaferrada. Més enllà dels concerts que ja s'havien presentat, s'han dit coses noves. Ara els anirem a repassar una mica, però així en línies generals, què se'n pot dir? Bé, de fet, se'n pot dir que és el que volem donar, d'alguna manera, és un alè d'optimisme, d'esperança al sector cultural, en tots els seus àmbits, tant artístic com de producció i tècnics, així com, de fet, oferir una promoció ben àmplia per tot registre de públic, totes les sensibilitats de públic. Dèiem que és com un regal també pel públic doncs, que finalment ens segueix any rere any. No? Coneixíem tots els concerts que... Alguns dels concerts que l'any passat ja es va dir que es posposaven en aquest 2021, sí. Més els que s'han anat dient aquestes últimes setmanes, els dimecres i els dijous, i avui s'han posat nous noms damunt la taula. Sí, s'han posat nous noms damunt la taula i, de fet, també doncs, a explicar doncs, que l'epicentre passarà a Guíxols Arena, com va ser l'any passat, una mica llavors doncs, hem posat a sobre la garella doncs, tant, doncs, el pop, diguéssim, de principi del final dels 90, principi del 2000, amb una Oreja de Van Gogh, amb un Sidecars, amb un Sidoní, un concert doble, i d'alguna manera doncs, les Oques Grasses, doncs, que tampoc no estaven encara en el cartell. I és, bàsicament també el que podem explicar també avui doncs, que el festival, a part de l'epicentre que estem dient de Guíxols Arena, Índia Martínez també hi serà, vull dir que tenim aquest poble mindi més proper a nosaltres. I, de fet, el tema important és que mantindrem, tenim tres cicles ben oberts, tres espais ben oberts, tant per viure el festival en l'espai gran de Guíxols Arena com a la ciutat, com sempre ja és habitual en el festival. I tenim un cicle que vam muntar l'any passat doncs, de Plaça Badia, aquesta clàssica una mica més transgressora amb propostes atractives pel gran públic, pel públic jove, per crear nous públics, en presència de molts artistes quilòmetre zero de comarques gironines i artistes de gran prestigi, no perquè siguin d'aquí han de ser de menys prestigi, sinó de gran qualitat. De fet, un d'aquests doncs, estava tocant amb el Lovers Lesbian en el concert del dissabte passat, el percussionista. Bé, doncs dit això, tenim aquest cicle amb 5 concerts, amb 5 propostes, amb concerts de tarda, i que començarem doncs, amb un homenatge a Piazzolla amb l'Olvido Lanza, i tindrem doncs, també com a residents aquest quartet Brosa que fa 15 anys, i després un altre cicle que hem presentat també amb una altra franja horària, que seran concerts a la 1 del migdia, amb aperitiu, amb taules al públic, amb molta proximitat amb l'artista. Hem creat doncs, aquest cicle de concerts Delicatessen, en col·laboració també amb el programa Delicatessen i KTFM, una mica hem fet una proposta de veus de dona, són 8 concerts interessants, amb sensibilitats diverses, i que l'encapçalarà doncs, la gran Núria Gralla. Són artistes, tots ells amb disco al mercat, uns més emergents que altres, ja des de Maria Jaume, Núria Gralla, amb Clara Gispert, i amb l'aportació també doncs, de la Delfina Shep, que és una cantant doncs, argentina, amb l'aposta internacional d'aquest cicle de 8 concerts, i que per la resposta que estem tinguent i el feedback inclús en xarxes doncs hi ha molta expectació. Dir que aquest cicle el comencem a posar a la venda la setmana vinent, tot l'altre que hem anunciat avui, doncs, els Ben Harper, Colin de Gant, que ja els tenim de l'any passat, tot això estarà a la venda doncs, a partir de demà al migdia. Aquesta venda, el que ja s'ha posat a la venda, diguéssim, que són tots aquests concerts que s'havien presentat, com està anant? Està anant, que hi ha moltes ganes, eh? De fet, veiem que el públic té moltes ganes, ja tenim un 30% doncs, dels que hem posat a la venda, o poder una mica més d'un 30% ja venut, i doncs, evidentment, doncs, amb tot el que hem afegit doncs, avui, que també doncs, m'agradaria dir, doncs, també tenim Beret, un homenatge a la locomotora negra, aquests 50 anys de la locomotora negra, ser una mica per gustos de tothom, com he dit abans, un regal pel públic en majúscules, no? I bé, doncs, esperem també fem aquesta campanya doncs, a partir d'aquest dijous a l'Oficina de Turisme i també doncs, a Can Solers, botiga habitual que ens ven entrades. Qui vagi presencialment a buscar entrades a Sant Feliu de Guíxols dijous, matí i tarda, de 10 a 2, de 4 a 6, divendres igual, dissabte igual i diumenge matí de 10 a 2 i dilluns de 10 a 2, tindran doncs, aquesta oferta doncs, que habitualment ja fèiem, l'any passat no vam poder per pandèmia, doncs aquest 20% de descompte en qui vagi presencialment a adquirir les localitats d'aquesta doncs, nova edició.
L'any passat, com es va haver de reformular el festival degut a la pandèmia, es va prescindir dels artistes internacionals per qüestió lògica. Aquest any sí que tenim artistes internacionals. Tenim artistes internacionals. D'alguna manera també hi ha hagut l'afegit. O sigui, a part de la pandèmia, hem tingut el Brexit, que també és un altre problema pels artistes internacionals. Penseu que Londres és el hub internacional de moltes gires, vull dir que es preparen allà i després es desplacen per tota Europa. Això, doncs, evidentment, afegeix una mica més d'incerteses en com realment s'han de gestionar aquestes gires. I bé, d'alguna manera, tenim artistes com el Ben Harper, God Save the Queen, Kool & the Gang, que han confirmat la seva presència. Curiosament, tots tres venen de l'altre costat de l'Atlàntic. I doncs, Jamie Callum i Simple Minds ens han confirmat data pel 22, un nou aplaçament pel juliol del 60 aniversari del festival. Ja els tenim també confirmats, per tant, jo puc dir-ho. I bé, aquest mes d'abril estem també doncs, estem molt amatents. Tenim 32 propostes, per tant, tenim que presentar-les, però sí que estem amatents a moviments que s'estan produint a darrera hora, tant per incorporar, que de ben segur incorporarem artistes tant nacionals i, si podem, també algun altre internacional, que arribaran a aquesta fita dels 50 concerts que oferirem aquest estiu a Porta Ferrada. No? El més complicat dels artistes internacionals és la previsió del que pot passar, no? Sí, a més, ja penseu que hi ha moltes gires que en el nostre entorn nosaltres agafem, com si diguéssim, la ruta del Mediterrani, que tenim França, Itàlia, nosaltres, Alemanya també, bàsicament això passa al juliol, al principi d'agost, i el Regne Unit és potser una mica més juny i més a principi de juliol i agost, final d'agost, no? Llavors, clar, aquestes rutes, tal com estan en aquest moment, a dia d'avui, Itàlia, França i Alemanya, amb moltes restriccions de mobilitat, tot i que el país veí va dir que podien fer aconteixements per 100.000 persones, però veiem com està tot funcionant. Hi ha moltes gires que estan en l'aire, algunes, les nostres, de moment, aquestes tres que hem dit no, estan confirmades, però també hem d'estar doncs, alerta doncs, de qualsevol moviment que pugui provocar doncs, aquesta llarga pandèmia, que ens costa una mica de netejar-lo una mica, no? Aquesta pandèmia ens està costant molt. Sí, sí. L'any passat el Porta Ferrada va sobreviure i va flotar, diguéssim, en l'onada pandèmica, sí, perquè va ser dels pocs festivals que es van poder celebrar amb certa normalitat. Aquest estiu també estem veient que molts esdeveniments s'han cancel·lat i el Porta Ferrada serà potser dels festivals més grans, no? Sí, sí, dels festivals grans. Som els primers també que hem presentat una bona oferta, com deia abans, molt variada. Amb l'aforament, penseu que l'Espai Guixos Arena té unes dimensions que ens permet tenien les màximes mesures de seguretat, com vam fer l'any passat, aquest any augmentant ocupació, doncs perquè estem treballant a un 50% d'ocupació, per tant ens anem unes 1.600 localitats, és el que posem a la venda per concert, però sí que és cert que si aquest 50% doncs, tira més endavant, tenim espai suficient, tothom, això sí, amb la seva cadira assignada, amb la seva entrada numerada, podrà doncs, assistir a Porta Ferrada. I també doncs, dir-vos que al Guíxols Arena tenim un village que va agradar moltíssim l'any passat. Aquest any, evidentment, el tenim més possibilitat d'aforament. També estem mesurant doncs, ampliar inclús aquest espai de village perquè la gent se senti còmoda abans i després dels concerts. També, no? Per tant, el públic que vingui, a nivell de mesures de seguretat, més o menys es trobarà, amb el permís del Procicat, el que ja va viure l'any passat, no? Els seients assignats, l'entrada... Exactament. Mascareta és obligatòria fins final d'any, però evidentment doncs, és així, i això serà condició sine qua non. I evidentment doncs, aquesta distància una mica, doncs, que reduïm doncs, l'aforament doncs, amb un 50% de la capacitat que podríem tenir amb tothom sentant, no? Una mica. Sí, sí. El concert aquest multitudinari, que al cap i al fi era una prova que va fer Love of Lesbian a Barcelona, dona ànims de poder tornar a veure aquestes imatges en el sector? Dona ànims, però vull dir que d'alguna manera estem tots molt pendents de pensar doncs, que va tenir doncs, les proves que es van fer durant tot el dia, va ser tot un muntatge que va anar fantàstic, felicitar doncs, en aquest cas per la part que ens toca, també és l'empresa doncs, que gestiona el Festival de Project i, per tant, va ser un èxit d'organització i en el qual ens en congratulem perquè tots els festivals grans hem estat també implicats d'alguna manera o col·laborant-hi o donant-hi suport, com és el cas nostre. I, evidentment, és un aire d'esperança de que realment es poden fer les coses ben fetes, es poden fer... Demostrem d'alguna manera que la cultura pot ser segura si es fan les coses
com calen fer en aquests moments, evidentment. No tots ens agradaria fer-ho d'una manera molt com ho teníem abans, però les realitats marquen i llavors hem d'estar doncs preparats per oferir doncs al públic que té moltíssimes ganes d'anar a concerts. Tinc públic que em diu, Albert, aquest any farem, volem una bona, més igual gairebé el que portis, perquè tenim ganes de sortir, de gaudir de la música en viu i a més doncs amb un espai tan agradable com els que d'alguna manera també oferim a l'espectador. No? I no voldria acabar aquesta entrevista sense parlar de més enllà d'hem parlat dels artistes nacionals, dels artistes internacionals, però hi haurà artistes que presentaran disc, és el cas d'Oques Grasses, és el cas de Rosario, tenim bastantes presentacions. Sí, sí, tenim, bueno, diuen coses molt curioses, la gira 30 i tanto del Sergio Dalma també estarà aquí, tenim doncs la... Bueno, el Sidecars, el regreso de Ava, i després també tenim el Ruido de Fondo Tour del Sidecars, que també estava pendent, l'Àrbol i el Bosque doncs, de la Rosalén, la gira aquesta que ha començat tot just ara, que va per les grans capitals de l'Estat, que els tindrem, doncs, tindrem a la Rosalén també a Porta Ferrada, igual que el Susurdies amb l'Oreja de Van Gogh, amb un susurro en la tormenta, que també estava una mica pendent, o la Índia Martínez, que ens presentarà Palmeres Tour, que també són gires pendents de l'any passat que s'han anat readaptant per poder-se oferir aquest any, perquè també els músics, evidentment, i els artistes tenen moltes ganes. Estem rebent, des que hem presentat doncs, també festival, doncs, algunes propostes doncs, també interessants que estàvem mirant i sembla que hem animat, amb aquest alè d'esperança que dèiem d'optimisme en el sector, crec que ja funciona directament inclús en el propi sector a dia d'avui. Doncs, no? Estem doncs, allò tancant nous artistes per tenir realment un 59 edició preàmbul del 60 aniversari, o sigui, el primer festival de Catalunya que arribarà a 60 edicions, amb un, diguéssim així, amb una programació molt oberta i que, curiosament, també m'agrada doncs, també esmentar-ho i dir-ho, doncs, en un any doncs, que la programació artística manté, té el 50% doncs, de paritat tant amb homes com dones, demostrant doncs, que la creativitat i la interpretació doncs, amb segell femení en el nostre país i arreu doncs, té una força impressionant i seran uns concerts doncs, segur que seran espectaculars. No? Presentem coses noves, també com amb aquests concerts dobles, a part de la Noche Atlántica, que pot ser molt divertida, amb l'Ivan Ferreiro i en Joel López, amics que es coneixen i que actuar junts després de dos soldats al Palau no en... és com una ocasió que tindrem per gaudir-ho. El públic està responent molt bé en aquesta proposta i que va dient doncs, que Maria Arnal i Marcel Bagés també tindran doncs, un doble concert abans de la seva presentació també doncs, a casa nostra, de Salazar, un disco de Xavi Lloses i la veu Salazar de les Migues, de la cantant ex de les Migues, que realment que està causant aquest disc precisament doncs, molta expectació, perquè realment és com un tomb a la proposta de flamenc en modernitat doncs, que ens té acostumats tan Xavi Lloses com la gran veu de Bego Salazar. No? Doncs n'estarem pendents com sempre i també de les novetats que hi pugui haver d'aquí fins que comenci el festival. Moltes gràcies, Albert Mallol, per haver vingut. Gràcies a vosaltres i a disposar que hi ha molta informació a poder anar desgranant. I nosaltres aquí ho deixem punt i a part i tornem.